M'agradaria poder dir que m'agrada escriure. De debò que m'agradaria. Quan la gent em pregunta per què escrius, la resposta que dono no sempre és certa. Perquè quan escric, el que penso es fa realitat. Jo sóc l'amo del destí de les persones que jo he creat. I d'alguna manera alimento les meves fantasies. Creo i destrueixo. És com ser un déu. Però no sé, a vegades no acabo de tenir del tot clar si tot això és o no una cosa correcta. Vull dir, no deixa de ser una ficció, algo per evadir-se de la realitat. Però fins a quin punt és correcte alimentar aquest monstre?